Benvinguts a Tac de Lletres. El programa d'avui el dedicarem a la poesia i més concretament a un poemari que va ser publicat el mes de març d'aquest any 2017 després d'haver guanyat el Premi Festa d'Elx 2016. Però, curiosament, per parlar d'aquest llibre, el que haurem de fer és referència a dues poetes, dues dones que avancen pel camí de la poesia com un tàndem perfectament estructurat, cohesionat i equilibrat. M'estic referint a Montse Asens i Anna Rispau i el seu poemari, premiat, com he dit abans, en el Premi Festa d'Elx, El bes de la nit. Primer de tot us faré 5 cèntims molt breument d'aquestes dues poetes. La seva trajectòria és prou extensa, però hem preparat una presentació força succinta de totes dues. Montse Asens és nascuda a Maçanet de la Selva, però viu a Premià de Dalt, on participa activament en la vida política, social i cultural. Nosaltres farem referència a aquest camp, el camp cultural, i en aquest sentit cal destacar que és membre fundadora de l'Associació de Relataires en Català i també és membre de l'Associació d'Artistes de Premià de Dalt i d'Arts i Lletres. Ara no detallaré la llista gairebé interminable de tots els premis i reconeixements obtinguts al llarg de la seva trajectòria literària, però sí cal destacar que, en solitari, ha publicat el poemari Indigent com jo, que va resultar guanyador del Premi de Poesia Artur Simó 2007, i el poemari Secrets acariciats entre silencis de boira, publicat l'any 2010. Anna Rispau és nascuda a Camallera, però viu a l'Escala. És llicenciada en Medicina, però una malaltia renal va provocar que obligatòriament hagués d'abandonar la seva professió i aquest fet la va dur a aferrar-se a l'escriptura i sobretot bàsicament a la poesia. De la mateixa manera que he comentat de Montse Asens, Anna Rispau també té una llista gairebé interminable de premis i reconeixements literaris, que tampoc no esmentaré ara, però sí detallaré, sí destacaré el seu poemari Ventall d'Aicus, publicat l'any 2012. Aquesta seria, molt breument, la trajectòria literària de Montse Asens i Anna Rispau. Però, en conjunt, escrit a 4 mans, aquestes dues dones compten amb la publicació de 4 poemaris. Anem a veure cadascun d'ells. El primer, Globs de nit. Globs de nit va ser menció especial del Premi Marià Manent de Poesia l'any 2011 i la segona part de Globs de nit va rebre el tercer premi dins del 30è concurs literari de Sant Antoni del Perelló l'any següent, el 2012. El segon poemari es titula A l'altre costat de la pell i té unes magnífiques il·lustracions de l'artista Joan Pasqual. El tercer poemari es titula Set de versos. És un molt interessant poemari infantil amb il·lustracions de l'artista Marga Cruz. I, per acabar, arribem ja al quart poemari, que és el que ens interessa per al programa d'avui, El bes de la nit, que va rebre, com he comentat abans, el Premi Festa d'Elx de Poesia l'any 2016. D'entrada, comentar-vos que El bes de la nit compta amb un magnífic pròleg de Glòria Calafell, gran poeta, per l'altra banda, i amb una sòlida trajectòria literària a les seves espatlles. I quasi m'atreviria a dir que més que un pròleg és un estudi perfecte, detalladíssim, al voltant precisament d'aquest llibre. Però anant pròpiament al bes de la nit, està estructurat en 2 grans parts. La primera porta per títol Preludi de pols i la segona és Cendres al vent. A Preludi de pols el que hi trobem és una veu única, malgrat que siguin 2 les poetes que ens estan parlant, que estan escrivint, que ens estan transmetent les seves vivències a través de la poesia. I el que hi trobem és una clara evocació a aquells moments en què sentim, sobretot, la feblesa
la debilitat de la pròpia vida. Perquè us feu una idea de quina és l'essència que amara aquesta primera part, escoltarem un dels poemes amb la veu del rapsode Ferran Planell, el poema titulat Noms. Noms. Podria posar el nom de cadascú dels que ja no hi sou a cadascun dels poemes que he escrit. Podria renunciar a la memòria o bé admetre que no sóc cap aparença furtiva dins les esteses ales del record. Podria ensangonar-me els dits amb el llapis que utilitzo per escriure els versos que em remeten al passat i estructuren una aparença anàloga amb el present que s'acopla al meu cos. Podria, però no puc, viure eternament. En canvi, la segona part se'ns presenta d'una manera totalment diferent. Així com la primera part manteníem una veu única, en aquesta segona part el tàndem poètic es desdobla. El seu missatge es desdobla i ens ofereix un joc de colors, un joc de ritmes i de melodia, gràcies precisament a aquesta mena de conversa que mantenen les dues poetes, Montse Sens i Anna Rispau. Per situar-vos una mica, escoltem de nou un poema amb la veu del rapsode Ferran Planell. És difícil triar un sol poema que esdevingui paradigmàtic d'aquesta essència que amara tota la segona part, però crec que amb ell us podreu fer una mica una idea. El poema es titula Solitud. Solitud. Se't dilueix el cant dins de la mar i el salobre fa estada en els teus versos. Els camins de foc i aigua t'encerclen dins l'averany custodiat per la màgia. Nous encanteris emergeixen càlids a l'abisme dels dies venidors. Emets un crit amb la paraula justa i t'encamines a la solitud. En definitiva, doncs, El vers de la nit d'Anna Rispau i Montse Sens és un poemari de versos vius amb una impressionant plasticitat que es nodreix del nostre entorn més immediat, o senzillament que es nodreix de l'essència del que és la vida. Ja ho sabeu, El vers de la nit d'Anna Rispau i Montse Sens, Premi Festa d'Elx de Poesia. I també, ja ho sabeu, ens retrobem en un proper Tast de Lletres.